El meu desig és... Ja està. Moriré d'aquesta manera. Sempre dient mentides, sense poder fer res de res. És clar que volia tant fortuna com poder, però... No creus que si no deixes de dir mentides, arribarà un punt on ningú, ni tan sols tu, podrà creure en les teves pròpies paraules? Però... el que realment volia... Llavors ha estat una sort que ens haguem trobat. Sisplau, que algú m'ajudi. Aladí! Tu sempre m'has d'ajudar. Vinga, pots dir-me covard. No ho penso fer. Ets valent. I és per aquest motiu que m'agrades molt. Anem-hi junts. Som-hi, Aladí. Sí, és una promesa. Aladí, on t'has ficat? Estic buscant l'Ali Baba. I per poder trobar-lo, jo... Ali Baba... És una promesa.